Nena, a tu et sona això dels aliments funcionals? Dona, n'he sentit a parlar, sí. És que ta mare l'altre dia em va dir que provés de beure amb iogurts d'aquests que van bé pel colesterol. Però jo amb aquestes coses no ho sé. Vols dir que funcionen? Doncs mira, conec un professor que treballa al Centre de Nutrició i Salut i potser te'n podria explicar alguna cosa. Passa, seu. A veure, anem al gra. Productes com, per exemple, el Danacol, realment funciona? Sí. Hi ha una normativa des del 2010 a Europa, que va entrar en vigor el 2012, i que obliga a demostrar les propietats saludables dels aliments tipus Danacol. I uns altres que són molt populars o s'anuncien molt per televisió, per exemple, tots els productes que porten complements com els bífidus, aquests també s'ha comprovat que tenen... De probiòtics no n'hi ha cap de provat. La complexitat no és que no funcionin, sinó que la complexitat és que amb les tecnologies que tenim ara i el coneixement disponible, és molt difícil demostrar que l'efecte saludable es deu només a aquell probiòtic que estem estudiant. No? És un camp de futur i jo espero que en el futur podrem tenir moltes declaracions associades a probiòtics. Has parlat de probiòtics. Què són exactament? Els probiòtics són aliments que afavoreixen o milloren la funció de la nostra microbiota. La microbiota és el conjunt de microorganismes que tenim dintre el nostre organisme, sobretot a l'estómac, i que modulen com nosaltres interaccionem amb els nutrients, com els nutrients ens afecten i com nosaltres afectem a l'absorció dels nutrients. Aquest tipus de productes és el que anomeneu aliments funcionals, oi? Sí, són aliments que més enllà d'unes propietats nutritives aporten unes propietats de salut, el que li diem ajuden a prevenir o almenys a retardar l'aparició de patologia. No? I això s'ha posat ara relativament de moda o els veiem anunciant molt sovint, però tenen l'origen de fa més anys? Sí, al Japó, el 1980, al voltant d'aquella dècada, dels 80 dels 1900, van començar a desenvolupar, es van adonar que tenien un problema de salut pública, perquè amb l'envelliment de la població, els costos associats, no?, en salut pública començaven a ser molt elevats. I van pensar que una bona estratègia seria incidir a través de l'alimentació per mirar de retardar, no?, l'aparició d'aquestes patologies i així reduir els costos de salut pública. I tots els aliments que porten, per exemple, complements vitamínics o minerals, aquests també es consideren aliments funcionals? Sí, són una categoria dintre dels aliments funcionals. No? Podríem dir que afegir un ingredient pot ser afegir una vitamina o un mineral que aporti aquest plus de salut, no?, a través de l'alimentació. I vosaltres que treballeu aquí al Centre Tecnològic de Nutrició i Salut, en certa manera treballeu per comprovar que aquests productes són eficients? Que realment funcionen, exacte. Nosaltres vam dissenyar el centre per poder portar aquí a terme tots els estudis que són necessaris segons la reglamentació europea per validar que un aliment o un ingredient realment fa un efecte saludable que promociona. Ai, doncs moltes gràcies, Ignasi. Jo crec que l'àvia, després de totes aquestes explicacions, es quedarà bastant més tranquil·la. A disposar. Molt interessant, nena. Però ja saps que jo de coses per preguntar-te en tinc moltes. Vols dir que podries... D'acord, iaia, però un altre dia, d'acord? Un altre dia.